Greu incident aquest matí a l'aeroport del Prat. La candidata del PSC a les generals, Carme Chacón, ha estat retinguda quan s'embarcava al pont aeri. Dos agents de la Guàrdia Civil l'han interceptat. Segons sembla, el gos que portaven ha ensumat algun paquet sospitós a la seva maleta. Jo... Mira que he vist coses estranyes ocultes en equipatges. Drogues, explosius, un llibre del Joseph Arram. Però això... Immediatament, els agents han obert la maleta de l'exministre de Defensa. La sorpresa ha estat majúscula quan han descobert que al seu interior s'hi amagava... ¡Hòstia! En Pere Navarro. No disparin! Vaig a la llista de la Carme! No, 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 no. Aquest home no va amb mi, eh? Només el conec de vista, de veritat. Està clar que algú intenta colar-lo a la meva candidatura. Ningú no ha manipulat la seva maleta? I ara que ho dius, sí que hi havia un home sospitós que em rondava. Un home amb bigoti. És aquest! És aquest! Policia! Ja, vostè! No es mogui. Don't stop me now. Don't stop me now. Un cop aclarits els fets i després que Chacón intentés facturar-lo al Senat sense èxit, Pere Navarro ja té una nova destinació.